Bon dia, benvingudes, benvinguts a aquesta nova sèrie Dona i Esport, amb dones inspiradores, i quina millor manera de començar que amb la Jessica Vall. Benvinguda al Museu Olímpic. Moltes gràcies. Jessica, estem aquí en un entorn que tu coneixes molt, les Olimpiades. Què t'evoca, què t'inspira aquest museu? Realment, quan entres aquí, ja veus el vídeo de la inauguració de Barcelona, doncs realment és com... em ve com molta il·lusió, perquè jo crec, i en el meu personatge en particular, jo ho vaig veure superintensament aquelles Olimpiades, tenia 4 anys, em va semblar molt inspirador, per mi era la meva pel·lícula preferida, la inauguració de les Olimpiades. Llavors jo crec que això una mica es va quedar en el meu inconscient i per mi anar als Jocs Olímpics era com el màxim que podia aconseguir en l'esport. De fet, Jessica Vall, nedadora de 35 anys, tens una trajectòria espectacular en Jocs Olímpics, en mundials i europeus, 3 ors, 2 plates i un bronze. A més, vas guanyar el 13è Premi Dona i Esport. Bé, amb aquesta trajectòria encara tens corda per estona. Aquesta temporada, quins reptes afrontaràs? Bé, corda per estona no sé si n'hi ha molta, perquè crec que ja m'estic aproximant al final de la meva carrera esportiva, però sí que tinc reptes encara pendents. Crec que alguns deixaré de fer esport i encara es quedaran pendents, perquè crec que qualsevol esportista es queda amb coses per fer, però aquest any tinc el gran repte de veure si podem acudir a aquests tercers jocs, que sé que serà molt difícil, però ho estic enfocant amb la màxima il·lusió i d'intentar-ho, que crec que és amb el que realment em vull quedar al final de la meva carrera esportiva. El mes de juny, ja sabrem, després de Rio i Tòquio, si París també són els tercers llocs, tant de bo. La teva especialitat és la braça, un esport molt exigent, una disciplina molt competitiva. Quin és el teu timing? Com és el teu dia a dia? La natació és un esport que necessita moltes hores per practicar, perquè ho fem en un altre medi, que és l'aigua. Llavors, des de ben petits hem de passar moltes hores a l'aigua per poder dominar aquest medi. Llavors, entreno unes 9 o 10 sessions a la setmana, enfocades des de les 6 del matí fins a les 8 i mitja, 9 del matí, i després torno a tirar-me a l'aigua de 3 a 6 de la tarda, i entremig vaig a treballar. De fet, és habitual veure dones esportistes que fan la carrera de medicina o la carrera d'arquitectura, que fan una carrera complementària a l'esport. En canvi, en el cas dels homes és menys habitual. Per què creus que passa això? Crec que a nivell social fins ara hem tingut molt clar que les dones no podem ser professionals de l'esport, i crec que això et fa que tu sempre tinguis el pensar he de buscar uns estudis perquè m'he de dedicar a una cosa quan acabi la meva carrera esportiva. Llavors, crec que en aquest cas els homes sí que han tingut carreres professionals en molts esports i no tenen aquest subconscient. Però crec que ha de ser una combinació d'ambdues coses. Que no crec que tampoc... Crec que és bo tenir una carrera dual, perquè és bo tenir moltes potes en la teva confiança i en la teva vida. Et volia comentar també, la dona és diferent que l'home a nivell hormonal, a nivell mental, a nivell físic. Això en els entrenaments de natació, els entrenadors ho tenen present? Vull dir, el tractament d'una dona esportista en la natació que, com dèiem, a nivell hormonal és diferent de l'home, això està també avançat o també hi ha temes pendents aquí per fer? Hi ha temes pendents, però hi ha temes pendents ja des de la investigació, o sigui, des de... Jo ara que em dedico a aquesta marca de suplementació d'ètics, ja la investigació diu que els suplements funcionen bé, però ho han provat en homes i no en dones. Llavors, ja des d'aquí tenim un hàndicap. Llavors, crec que s'ha d'investigar més l'esport i la dona per poder donar aquests recursos als entrenadors, perquè ells puguin saber adaptar els entrenaments. Crec que encara falta una vessant d'investigació, de conèixer el cos de la dona, però sí que veig predisposició dels entrenadors, o per almenys jo he tingut la sort
que els meus entrenadors han tingut la predisposició de saber-se adaptar, de parlar, per exemple, de la menstruació com algo natural, de saber si t'has de prendre ferro o no t'has de prendre ferro, si estàs en dies de la menstruació potser baixar una mica la càrrega de volum perquè el cos no estigui tan cansat, i sí que veig aquesta predisposició a entendre el cos de la dona, però al final falta investigació i falten recursos per a aquesta investigació. Hi ha un tema també de la dona que és la conciliació. En el teu cas no has sigut mare, has decidit no ser-ho, però tens família, tens parella i intentes dedicar-t'hi el més que pots. En aquest sentit, tu pots també conciliar? És difícil conciliar perquè al final estàs moltes hores dedicades al teu esport, necessites que la persona que t'acompanya ho entengui, i no només ho entengui, sinó que ho recolzi, perquè és difícil, són moltes hores fora de casa. De fet, en any olímpic, moltes vegades ho parlem, estem gairebé més dies fora de casa que a casa, i això és difícil. I és difícil la conciliació, però al final és una decisió que prens tu i que prens amb la parella, i que tu saps que tindrà un moment que canviarà, no? I pel que deies també en referència a la mare, és un altre punt clau que crec que falta d'estudiar, que per entendre el cos de la dona moltes vegades creiem que un esportista ha de deixar de ser mare, o sigui, ha de deixar l'esport per ser mare, i crec que mica en mica veiem referents i veiem esportistes que tornen després de la maternitat, que crec que és molt difícil, però s'ha d'estudiar, s'ha de veure què és el que passa amb aquest cos de la dona quan és mare, a més de les ajudes que s'han de tenir per a aquesta conciliació envers la família, però crec que a més hi ha aquesta assignatura pendent. Un tema, la maternitat, molt interessant, molt llarg de parlar. Tu estaves parlant una vida de renúncies. Te'n penedeixes d'alguna cosa? No, crec que no, perquè penso que tot el que he fet, ho he fet sempre de la millor manera que he pogut i creient que era la decisió correcta. Llavors, crec que m'he endut molts aprenentatges a partir d'aquestes vivències que he tingut, però no tinc la sensació de que siguin renúncies, sinó que siguin parts de la meva vida que m'ha tocat viure i que crec que em fan ser la persona que sóc ara. Quan mires enrere, Jessica, amb quins moments imborrables et quedes? Amb quina lliçó de vida també et quedes? En moments imborrables crec que el millor moment per mi és, i més enllà, perquè no es vegi material, per mi el moment en què faig les semifinals aquí al Palau Sant Jordi, en el meu primer mundial, és el que crec que m'obre la visió a que puc aconseguir medalles, que puc estar entre les millors del món, que ho he fet en un escenari idíl·lic, i crec que em quedo amb aquest moment. Per altra banda, em quedaria, evidentment, amb alguna medalla que he tingut i que crec que m'ha costat molt aconseguir, i evidentment amb la classificació dels Jocs. Però si m'he de quedar amb una lliçó de vida, que crec que és la que més m'ha costat d'aprendre i que m'ha ensenyat l'esport, és el fet de permetre't el fallar. Crec que l'esport m'ha ensenyat això, que per molt que t'esforcis, per molt que treballis per un objectiu, de vegades es pot fallar. I crec que és la lliçó que m'enduc del meu esport, de que moltes vegades treballes i les coses no surten, però t'has de permetre el luxe de poder fallar per tornar a casa, tornar a treballar i tornar amb més ganes. Jessica, ens quedem amb això, tots podem fallar. Tots podem fallar. Ho diu una campiona, medallista olímpica, biòloga humana. Gràcies per les teves paraules, per la teva història inspiradora i moltíssima sort de cara a aquests Jocs que venen i tot el que vindrà després. Gràcies a vosaltres.